Hola, soy Mariluz, estoy en el CPL. Mi vida ha sido un cambio en el cual he aprendido muchas cosas, a ser puntual, a ser asertivo. Me sirve para aprender a trabajar. Siento contenta aquí compartiendo junto con mis compañeros. I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore. But baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby. Always, I'll be there. Hola, sóc Manel i sóc un dels usuaris de l'SPL. Fa un temps vaig estar a l'SPL i em van trobar feina. Ara he tornat perquè estic parat i tinc l'esperança de que me'n tornen a trobar. Hola, sóc Ignasi. El centre és mixto i tots ens portem molt bé. I tots ens avenim molt bé. Tots ens respectem mútuament. He fet molts amics i molts companys. Hola, sóc Jordi, usuari de SPL i l'SPL a mi em serveix molt per àmbit laboral, però també em serveix per a coses de la vida quotidiana.